Bona tarda a tots. Hi ha moltes noves que en aquests últims 2 anys podríem dir, val? Sobretot després del teletreball o quan es va començar a inventar el teletreball, després de l'estat d'alarma. A partir del març del 2020 jo vaig tenir a la meva segona filla i vam començar doncs, tots a teletreballar. I van passar una sèrie de coses, de fenòmens, que van afectar la meva vida tant professional com personal. Una d'elles seria el fenomen de la indefensió apresa i m'agradaria avui, amb aquest podcast, poder aprofundir una mica i sobre què és, no? Sobre com arribem a aquest punt i què és el que ens passa quan estem en aquesta situació i què és el que passa després, quan ja, en teoria, hem sortit d'aquesta indefensió apresa. Bé, aquesta indefensió apresa em va passar a la feina, no? Pot passar en qualsevol altra circumstància, però en realitat és un fenomen que el que implica és que tu tens la sensació subjectiva de que no ets capaç de poder trobar alternatives a la situació que estàs visquent. Bueno, en altres paraules, que estàs en una gàbia. Que estàs en una gàbia i que facis el que facis, res podrà canviar doncs, la teva situació actual. Llavors, en el meu cas, que això va passar doncs, amb diverses persones que jo tenia doncs, com a superiors a l'empresa, el que em va passar és que jo les meves demandes mai es tenien en compte, mai s'escoltaven i les respostes a les meves demandes, no? Ja fos per exemple un augment de sou, o ja fos per exemple un canvi de condicions, o ja fos per exemple doncs, una necessitat d'una formació concreta, o simplement doncs, que fos demanar una informació determinada per poder continuar amb una gestió, en aquest cas comercial, amb un client, doncs al principi la resposta era afirmativa, la resposta semblava que sí que podria, o sigui, d'alguna manera t'ensenyaven la pastanaga, no? Per poder començar a fer salivera i poder tu perseguir doncs, alguna cosa que tu creies que era possible i que t'ajudaria, no? Fos quina fos el canvi que tu estaves demanant, però al cap de res aquesta doncs, il·lusió s'esfumava perquè te n'adonaves que tot allò era mentida. O ja no se'n recordaven del que t'havien dit, o ja ningú no se seguia amb el tema, o simplement havies de tornar altre cop a demanar i a demanar i a demanar i a demanar. I contínuament doncs, aquestes situacions es van anar repetint en diferents àmbits, val? De la relació laboral, com siguéssim, però ja et dic que això pot passar en una relació amb un familiar, en una relació de parella, etc etc. En el meu cas va ser en una relació doncs, laboral, val? I amb diverses persones. I llavors doncs, arribaves a la conclusió de que fessis el que fessis, no? per d'alguna manera argumentar doncs, que tu volies aquest canvi o que tu necessitaves allò o l'altre, mai la situació canviava. D'acord? Inclús arribant al punt de que les persones que tenies al davant inclús et podien contraargumentar amb mentides, amb devaluacions, amb desprestigis, amb ofenses, no? Llavors, doncs clar, encara això accentuava més la teva indefensió apresa, que ja dic, és la sensació subjectiva, no? És la sensació subjectiva de que tu aquella situació no la pots canviar. Val? I això què et porta? Això et porta a una paràlisi i a una actuació passiva davant de la situació que vius. Què vol dir? Que tu arriba un moment en què, com que tu ja la resposta ja la tens, doncs d'alguna manera ja saps quina serà,
no? No hi haurà cap novetat, no? De cop i volta no et diran sí, mira, doncs ara t'ajudaré i farem això junts, o ara et donaré aquesta facilitat, o ara et donaré aquesta informació. No, sinó tot el contrari, hi ha un procés també com d'indiferència, que això també és un altre tema que vull parlar més endavant, perquè això va lligat amb un altre fenomen que en un altre podcast també desenvoluparé. Però el tema de la indefensió apresa, per mi, el més dolorós de tot és que tu deixes de creure en aquelles il·lusions, amb aquella esperança de que sí que podria canviar, deixes de creure la persona que tens al davant, no? En un primer moment perquè t'intenta enganyar, o et diu que sí però després és que no, i en una segona fase ja aquesta persona ja no fa l'esforç ni d'enganyar-te, sinó que simplement passa de tu i tu ja doncs, perds totalment l'expectativa de trobar una resposta que pugui canviar la teva situació actual. Llavors el que passa és que t'entra una paràlisi. O sigui, realment tu ja, per mantenir una situació, no? Per mantenir en aquest cas una relació laboral, per mantenir en aquest cas un lloc de treball, tu el que fas és ja deixar de demanar, deixar de discutir, no? Entre cometes, deixar d'argumentar, deixar de vendre, no? Deixar de... no sé com dir-ho, deixar de justificar-te, no sé ben bé, o sigui, deixar de comunicar-te, no? Acabes com tancant-te en tu mateix perquè entres en una paràlisi. No és que ho facis d'una manera conscient, sinó que inconscientment tu, com que ja saps que aquesta persona no traurà res, però en el bon sentit, en el sentit de que no hi ha una reciprocitat, doncs és igual el que facis. Aquesta persona ja té, o sigui, o almenys a mi el que em passava és que jo ja veia que hi havia com una imatge sobre mi i que allò ja no es canviaria. Era com un encasillament, no?, sobre la meva persona, que a més jo no podia controlar ni podia alterar, i per tant allò em distanciava completament de qualsevol consecució d'un interès, no?, que ens pogués ajudar tant a l'altra part com a la meva, no? O sigui, ens distanciava totalment d'una relació win-win, i el que feia era que em sotmetia, no? Que em sotmetia i que em paralitzava. No? Jo crec que el més dolorós és aquesta paràlisi, perquè és també inclús una paràlisi física, ja no només una paràlisi mental, en el fet de que quan tu et tornes a trobar amb aquesta persona o amb aquestes persones, les teves facultats, les teves habilitats disminueixen molt. Es tensiona el teu cos, perquè clar, la base de les relacions humanes és la reciprocitat, no? Podríem dir que les relacions són sanes i podem arribar a una felicitat doncs d'alguna manera entre tots, no? Com més recíprocs són l'un amb l'altre, tu ja saps que aquella persona t'ha, entre cometes, com traït, o sense cometes, vull dir, t'ha traït perquè t'ha mentit moltes vegades davant de la teva cara. Tu has esperat allò, o sigui, tu t'has cregut allò que et deia per poder canviar la teva situació, i allò mai arribava. I això s'ha repetit diverses vegades, no? Això no passa perquè en una ocasió aquesta persona t'ha dit una cosa i no l'ha complert, sinó que són promeses que es deixen de complir diverses vegades de manera repetitiva en un procés, en un temps llarg, no? I hi ha moltes coses que d'alguna manera entren en joc, perquè no només és la relació que tu tens amb aquest grup de persones, sinó és la relació que tu tens amb tu mateix, amb els teus companys, no? En aquest cas, en un entorn laboral, amb els teus clients, amb la teva família, amb el món, no? Amb la societat en general. Vull dir, afecta tot, afecta tot. Què vull dir que afecta tot? Que quan tu entres en paràlisi, en la indefensió apresa, o sigui, torno a repetir, la sensació subjectiva de no poder fer res per canviar una situació,
t'entra aquesta paràlisi mental on les teves facultats i les teves habilitats queden malmeses, ja no tens la mateixa rapidesa per raonar, ni per parlar, ni per reaccionar. De fet, moltes vegades vas com lent, vas com lent. La sensació és anar a un ritme lent, no? Tu estàs veient la pel·lícula que t'està passant, tu ets conscient, no? Sobretot si has pogut rebre una ajuda psicològica o has pogut, tant directa com indirecta, o has pogut llegir llibres sobre aquest fenomen, o has buscat, no? Has buscat informació i t'has trobat amb respostes, doncs tens la sensació d'anar com lent però per sobreviure, lent per poder mantenir una situació, lent perquè ets incapaç de prendre una decisió, perquè tu la confiança que tenies en tu mateix ja l'has perdut. O sigui, a tu, la teva veu ha sigut completament eliminada, ha sigut completament anul·lada. Estàs sol, sense ningú, no? I, o sigui, que sempre estem sols, Això ho he pres ara. Ho he pres ara i la veritat és que costa acceptar-ho. Costa acceptar que un està sol i que ha de confrontar, no? Que ha d'afrontar aquesta situació, no? Si et trobes en aquest fenomen, quina és l'alternativa? Quan la paraula alternativa ja per tu ja no té cap valor. O sigui, tu que ets una persona doncs tirada cap endavant, una persona valenta, una persona amb criteri, una persona amb energia, de cop i volta t'has anat desinflant com un globo. T'has anat creient que el que ells et volien fer creure i la gàbia en si que s'havia construït, no? I que d'alguna manera es construeix tant per la teva banda com per la d'ells, no? Perquè és una cosa que es va produint, no? A mesura que tu vas d'alguna manera no parant els peus a temps, val? Tu t'acabes creient aquella situació d'indefensió. Llavors, doncs, et poden venir molts pensaments de desesperança, no? De tristor, de depressió, de no tenir la sensació de que vals per res, de que els altres són millors, de que és millor no fer res perquè, bueno, total, si igualment a mi no em faran cas, total, si a mi ningú m'escoltarà, total, si envio correus i ningú me'ls respon. Llavors, vull dir, sí, la confrontació seria la resposta, no? A poder combatre aquest fenomen tan dolorós i tan autodestructiu, però se te'n va molta energia pel camí, no? Molta energia pel camí, sobretot si és la primera vegada que ho vius. I si és la primera vegada que ho vius i et costa poder arribar a entendre-ho, a posar-li seny i d'alguna manera posar-li consciència, perquè tot té les seves coses bones, en realitat, no? Quan tu entres en un fenomen d'indefensió apresa, realment això t'està donant l'oportunitat per, primera, saber que amb aquelles persones amb les que estàs treballant realment no hauries d'estar-hi, perquè no t'estan valorant, perquè si t'estan fent això vol dir que tu allà, doncs, el teu recorregut en aquella empresa doncs, és molt curt o d'alguna manera no podràs complir els teus somnis, val? I bueno, ja està bé, vull dir, és una realitat, vull dir, que s'ha d'acceptar, que no passa res, vull dir, aquí ningú no sé, ha de ser tan ingenu, no?, com per... Però clar, sí que és veritat que en un primer moment entres dins d'aquesta ingenuïtat, no?, sobretot si et falta una certa sabidoria o si et falten unes experiències, no?, per viure. Però això es veu com una oportunitat en el sentit de que, d'acord, m'estan fent això, no?, i ara què, no? I ara l'alternativa quina seria? Doncs poder agafar forces per poder sortir de la situació. Però clar, tornem amb el mateix, no? Si aquestes forces no les tenim, anem allargant aquesta situació d'indefensió apresa i
passen coses estranyes, passen coses rares. Deixes de tenir els mateixos al·licients, deixes de tenir il·lusió. La teva vida es converteix en una gàbia que extén a tots els àmbits de la teva vida. Perquè, d'alguna manera, tot el que quedi fora del control de les teves capacitats et fa por, et genera ansietat. No vols sortir de la teva zona de confort perquè han generat amb tu molta inseguretat, molta por a lo unexpected, no? A la sorpresa, inclús a la diversió. Has deixat de divertir-te, has deixat de riure. Inclús et sents culpable per poder canviar no sé, de rutines. Llavors la teva vida és un bucle com constant de la mateixa història una vegada i una altra, i una altra, i una altra. I a mi el que em va passar és que era molt difícil per mi deixar de fer les coses que feia habitualment, o sigui, trencar rutines. O sigui, jo havia d'anar a uns llocs determinats i si no anava a aquells llocs determinats, doncs no em sentia satisfeta, no? Llavors, vull dir, era... O si no em gastava tants diners a la setmana en roba, per exemple, doncs no em sentia satisfeta. O prenia decisions doncs, que no... D'alguna manera no era invertir en mi. D'alguna manera era invertir en un escape, però un escape controlat que tampoc no feia que descobrís altres habilitats meves noves. Ni que diguessis, ostres, anem a viure una aventura. Val? Llavors, o sigui, encara estic pensant en això, encara li estic donant voltes amb el tema de la indefensió apresa, en com afecta tant físicament, perquè tu acabes parlant amb aquest grup de persones que te l'ha creat o que l'has creat amb ells i et tremola la veu, tens paràlisi facial, ets incapaç de parlar en públic d'una manera normal, perquè tot t'està afectant. La teva percepció queda també distorsionada, però no només és això, és que el mal ja ha entrat en tu. O sigui, ja no hi haurà res a fer, d'acord? Si no és que tens aquestes habilitats per confrontar. I això a vegades no és tan fàcil. Llavors, per mi va ser molt important poder identificar i detectar què és el que estava passant. I jo, a més, ho verbalitzava. Deia, és que no tinc res a fer. És que et digui el que et digui, tu faràs el que vulguis, independentment de les meves necessitats, de les meves preocupacions. És igual, tu no veus en mi una persona. Veus, doncs això, no? Moltes vegades això passa perquè t'instrumentalitzen i perquè a l'altra banda de tu hi ha persones, doncs, amb una sèrie de característiques que fan que es puguin produir aquestes situacions, perquè si no això no seria possible. Llavors el diàleg, que en realitat és el que forma, és la base també, no? de qualsevol relació i de qualsevol relació social, el diàleg ja no és un diàleg normal. És un diàleg que saps que serà imprevisible, sobretot per l'altra part, perquè sempre estarà utilitzat doncs, pels seus interessos, no pels teus. I aquests interessos, quan algun dia coincideixin amb els teus, no podràs fiar-te'n perquè darrere sempre hi haurà uns interessos secundaris o primaris per ells que faran que et desviïn, no? del teu benestar, no? Bueno, en un llenguatge més planer, doncs que et sentis prostituït, que et sentis utilitzat, que et sentis realment instrumentalitzat. D'això és el que estem parlant. Llavors, bé, és important que si esteu en una situació d'indefensió apresa, que en realitat ho podem estar en diferents nivells. Vull dir, jo ara mateix puc estar en una situació d'indefensió apresa
en la meva relació de parella i no detectar-ho fins que no faig una reflexió profunda sobre el que està passant i sobre com actuo i com actuem i etcètera, no? Crec que és important fer aquestes reflexions perquè a l'entrar en les indefensions apreses, siguin en un grau o en un altre, no disfrutem de nosaltres, no gaudim de nosaltres, no brillem, no estem creixent i no estem sobretot donant l'oportunitat a lo inesperat a que ens descobreixi, a descobrir-nos a nosaltres mateixos, a realment sentir-nos plens, a sentir-nos autorrealitzats i bé, o sigui, el treball individual amb un mateix no s'ha de deixar en va, no s'ha de deixar per demà, no pot ser només d'algunes persones doncs, que tenen un trastorn o d'algunes persones que tenen malalties mentals. Això pot passar a qualsevol, I de fet ens passa perquè és una resposta humana. O sigui, això té a veure amb estructures humanes, no? que passen cada dia i que, sobretot, si a l'altra banda tenim personatges amb una sèrie de característiques doncs, extremes, ens poden fer caure en situacions doncs, molt lamentables i en caure en una distímia, amb ganes de deixar amb desmotivació, amb ganes de deixar de tenir ganes per fer coses i bueno, impedir-nos brillar, impedir-nos aprofitar-nos d'una vida plena i de ser feliços. Bé, això és tot. Penseu en la indefensió apresa. Crec que hi caiem més sovint del que nosaltres ens pensem. No ho sé si esteu d'acord amb mi, no ho sé. Ja em direu. Gràcies.